Aquí teniu els discos de quars. La màquina tritura els discos de quars. Aquí hi ha plaques de quars. Es poden fer les diferents mides de les plaques de quars segons es requereixi. Les màquines de polir són polidors de discs i plaques de quars. Som una fàbrica de quars professional a la Xina, benvinguda a la vostra consulta.